Nosaltres vam veure alguna declaració, hem vist algun dibuix de com es plantejava, i nosaltres el que no entenem és com pot ser que una qüestió que es porta parlant tota la legislatura es demori, perquè al final, escolti'm, tothom ha pogut fer teletreball, tothom ha pogut treballar, s'han pogut contractar molts projectes, s'ha anat molt ràpid amb el que ha interessat, no ràpid amb el que no ha interessat tant. Recordem amb les obres de la Mercè, que van estar un any per obrir un expedient per canviar d'empresa, un any, tenint en compte que és una cosa que es pot fer en 15 dies, i aquí és on nosaltres veiem que el tema del passeig va per lent. Vostè, quan a preguntes del seu mitjà, es responia que a la primavera. Què passa a la primavera? Doncs la primavera va des del mes de març fins al mes de maig-juny, no? Fins al juny. Què hi ha aquí? Campanya electoral, eleccions. Per tant, potser es presentarà un dibuix perquè sembli que s'estan fent coses, però recordin que no s'ha pressupostat, que l'alcalde va dir que no volia endeutar el municipi, però l'està endeutant, i per tant això implicaria més endeutament, que tampoc s'ha tirat endavant el nou contracte d'escombraries, i per tant són coses que hi ha molts de dubtes per tant de l'equip de govern de poder desenvolupar, i si es fa un avantprojecte, que és el que volien començar a preparar, implica que potser durant un any estaran fent el projecte. Ens n'anem al 2024. Haurem de fer també i pressupostar també el nou mercat, abans no hi hagin les licitacions del mateix mercat, en el cas de que sigui així. Hi ha tantes coses que ens fa molt complicat de pensar que, a part d'un anunci, serveixi per res més.